La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. Creps. És l'hora de berenar. La mare avui té una sorpresa. Avui, per berenar, farem creps. Que bé, són tan bones! A mi m'agraden molt les creps. A tots els agraden molt les creps. Jo sóc l'especialista a fer girar les creps. Deixeu-m'ho fer a mi. Vols dir que ho has de fer tu? L'última vegada et va caure i et vas posar de molt mal humor. Jo no em vaig posar de mal humor. Va ser la paella, que no anava bé. Mare, et podem ajudar a nosaltres a fer les creps? Oh, i tant! Em podeu ajudar a fer la pasta. Primer posarem la farina al bol. Oh! I afegirem un ou. Ara la llet. I ara ho hem de remenar bé. Ho puc fer jo? Ho puc fer jo? Sí, és clar que ho pots fer tu. A la Pepa li agrada molt remenar. En Jordi també ho vol fer. No ho fas bé. Es fa així. Ja n'hi ha prou. S'ha acabat remenar. Ara quedeu-vos asseguts aquí que la mare courà les creps. Ara la mare farà girar la crep. Molt bé! Es poden tirar més amunt, dona. Quan et facis la teva, ja ens ensenyaràs com ho fas tu. La primera crep és per en Jordi. La mare hi tira un rajolí de caramel. Que bona que és! Aquesta és per la Pepa. Molt bé! Ja t'ho he dit, encara es poden tirar més amunt. Ja m'ho ensenyaràs quan facis girar la teva. Vull caramel! Que bones que són! Aquesta crep és per la mare. Molt bé! Encara més amunt es poden tirar molt més. Ara que ve la teva ens ho pots ensenyar. Va, a veure el que diu que en sap tant. Que bones que són. Esteu tots ben atents? El secret perquè et surti una bona crep és tirar-la ben amunt quan la gires. A la una, a les dues i a les tres. Amunt! Mira què ha passat! Ostres, potser l'he tirat massa en l'aire. Oh, quina llàstima. Era l'última que quedava. No em costarà gaire desenganxar-la. Ara, pla, el pare no arriba al sostre. No passa res. Ja sé com fer-ho per fer que caigui. Acompanyeu-me al pis de dalt. Veniu amb mi. Quin un em porta de cap, la mare. Quan compti fins a 3, començarem a saltar ben fort sense parar. 1, 2, 3. Saltem! Es pot saber què fan. Ha anat bé. El pare ja té la seva crep. El pare té una crep a la cara! I vols una mica de caramel? Sí, sisplau. A la una, a les dues i a les tres. Amunt! Que bones que són. Ets un pallasso!